El veí de Prats de Lluçanès de 74 anys, Samuel Gómez, que va morir per malària el 9 de setembre, s'hauria contagiat amb el paràsit d'un altre malalt ingressat a l'Hospital Universitari de Vic. És el que han determinat els resultats de les proves fetes pel Centre Estatal de Microbiologia i que ha avançat el diari El País. Gómez no havia viatjat en cap zona on la malària és endèmica. En canvi, segons la investigació, un altre pacient sí que havia tornat d'un país on aquesta malaltia és molt present i un cop a Catalunya va desenvolupar problemes associats a la presència del paràsit, per la qual cosa va requerir l'ingrés hospitalari. Fonts de l'Hospital de Vic expliquen que és possible que pacients tractats per malària i d'altres de convencionals compartissin planta al centre sanitari, però en cap cas habitacions, ni proximitat d'estances ni d'equips de professionals. El que no s'ha pogut determinar és quin va ser el mecanisme d'infecció. La investigació que van portar a terme al mateix centre sanitari i el Departament de Salut van resseguir tots els possibles focus i no es va trobar rastre del patogen. Tampoc es van trobar coincidències en la traçabilitat dels professionals que van atendre pacients de malalties infeccioses. El veí de Prats de Lluçanès va entrar al quiròfan el 30 de juliol per operar-se de l'esquena i després d'unes setmanes d'evolució positiva es va començar a trobar malament. A l'hospital li van detectar malària cerebral i va morir el 9 de setembre.